Full blau, 2005. Obra d'Àngels Freixanet. Jardins del Palau Robert. Full blau, obra d'Àngels Freixanet. Inaugurada el 2005. Situada als jardins del Palau Robert. Full blau, hoja azul. Obra d'Àngels Freixanet, inaugurada en 2005, situada en els jardins del Palau Robert. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red. Si vols estar al día dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News y comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.